L'equip de govern ha presentat a Convergència i Unió i al Partit Popular un document de treball per afrontar el debat del ple extraordinari sobre l'estat de la ciutat que l'alcalde va anunciar fa dos mesos. Ho ha fet en el marc d'una junta de portaveus també extraordinària celebrada aquest dilluns al matí. El portaveu del govern, Amadeu Aguado, ha destacat que és la primera vegada que el propi govern planteja un debat d'aquest tipus amb l'objectiu de trobar punts de consens amb els dos grups de l'oposició sobre les línies estratègiques a seguir. Segons explica, l'actual situació reclama arribar a acords sobre els reptes que ha d'assumir la ciutat el 2014 en els àmbits de la dinamització econòmica, els recursos socials, la convivència democràtica i la mobilitat. La proposta del govern no s'ha fet pública a l'espera de poder treballar-la entre tots els partits. Pel que fa al ple, l'introduirà i el tancarà l'alcalde Jordi Ballart i cada grup disposarà de dos torns per intervenir. La durada total quedarà limitada a una hora i mitja de debat. Tot i que estava previst celebrar aquesta sessió extraordinària el proper dijous dia 12, entre totes les formacions s'ha decidit ajornar la data fins la propera setmana. D'aquesta manera, els partits disposaran de més temps per estudiar un document que han qualificat d'extens i dens. Els portaveus tornaran a trobar-se el proper dilluns per parlar-ne de nou, treballar la proposta del govern i intentar arribar a un possible acord. Diferents formacions polítiques faran front comú contra la llei de reforma de les administracions locals impulsada pel Partit Popular. PSOE, Izquierda Unida, Iniciativa per Catalunya, Convergència i Unió, la Xunta Aragonesista o Coalició Canària, entre d'altres, han fet una roda de premsa conjunta. Un acte on també ha participat Jordi Ballart. L'alcalde de Terrassa i primer secretari del PSC a la ciutat ha fet una crida a defensar els serveis que presten els ajuntaments a la ciutadania. Uns serveis que, assegura, estan en perill amb la reforma que prepara el govern central. A l'acte han explicat que el dijous 12 de desembre s'han convocat concentracions als ajuntaments de tot Espanya a les 12 del migdia. D'aquesta forma volen fer palès el seu rebuig a una reforma que arriba al seu tràmit final a les Corts Generals. El proper 16 de desembre es debatrà al Senat i es preveu que el 19 de desembre el Congrés de Diputats l'aprovi de forma definitiva. Mitjançant aquestes concentracions davant els ajuntaments, els partits convocants volen denunciar el que consideren un atac contra la ciutadania. Asseguren que s'eliminen competències municipals i es retallen els serveis que els ciutadans reben dels ajuntaments. A més, segons ha explicat, els ajuntaments deixaran de participar en la programació i planificació educativa dels municipis i perdran les seves competències en àmbits com les escoles bressol, les polítiques actives d'ocupació i de promoció econòmica o en serveis socials. Segons Jordi Ballart, la llei recentralitza, privatitza i no ajuda a simplificar estructures ni a clarificar competències. Per tot plegat, s'han anunciat noves protestes per al proper dijous en forma de concentracions a les portes dels ajuntaments. La majoria dels comerços del centre de Terrassa han optat per no tancar la persiana ni divendres 6 ni diumenge 8 de desembre. Les botigues han volgut aprofitar el pont de la Constitució per obrir i intentar remuntar les vendes. Coincidint amb la campanya de Nadal, que va començar a principi de mes, els comerços han tingut sort dispar pel que fa a les vendes durant aquests 3 dies. Divendres vam obrir, la veritat que va ser un dia molt positiu a nivell de ventes i la gent està molt positiva també en aquest aspecte, no? de les compres i ve amb una altra actitud. I ahir també va ser un bon dia, el dissabte, va estar bastant bé, va haver molta afluència de gent i avui esperem que sigui el mateix i tenim aquestes ganes de que sigui igual. Vam obrir divendres, avui també hem obert i les vendes, doncs bé, està anant molt bé, la veritat és que tenim bona resposta per part de la clientela. El viernes fue un día flojo, nosotros preveíamos que para el viernes iba a ser un día fuerte porque el puente supuestamente está cerca ya de época navideña, pero qué va, ha sido flojo y tanto hoy también está siendo flojo, no se está vendiendo como se esperaba. L'obertura de botigues en dia festiu també ha estat rebut amb bons ulls per part dels consumidors. El dissabte al matí s'han fet tallers de construccions de nans castellers davant la botiga Barruguet. L'objectiu ha estat ensenyar als nens com es munten castells d'una forma lúdica. Les festes de Nadal són dates de poca feina al Banc de Sang. Si habitualment passen per aquestes instal·lacions entre 35 i 40 persones, ara no arriben a les 25. Per incentivar la donació, els responsables inicien una nova campanya. Entre tots els donants se sortejarà una panera confeccionada amb els productes del celler del Cava, el Mercat de la Independència i els xixonencs, entre altres comerciants. Amb aquest gest, el Banc de Sang vol agrair als donants la seva solidaritat. És un reforç que fem per facilitar doncs, que
la gent pugui venir, i bueno, al final doncs, hi ha aquest premi. El dia 24 i el dia 31 de desembre només tenim obert des de les 9 del matí fins a les 2. O sigui, a la tarda no tindrem tancat. La gent també es dedica a fer compres, té altres obligacions i amb els precedents dels anys anteriors doncs, hem considerat que és millor obrir el dematí i tancar les 2. La campanya estarà operativa fins al 20 de desembre. Les 3 darreres xifres del primer número del sorteig de la grossa de la Loteria de Nadal del dia 22 serviran per escollir el guanyador o la guanyadora. La panera li serà lliurada el proper 24 de desembre a les 11 del matí. Des del Banc de Sang, que recorda la importància de la donació, durant les festes decreixen les aportacions i a principis d'any l'activitat hospitalària augmenta substancialment. Per tant, les reserves es queden sota mínims. D'altra banda, el relleu generacional dels donants és un tema preocupant, i és que Terrassa és el banc de sang de tot Catalunya que menys donants nous va registrar al llarg de tot el 2012. Per això, moltes iniciatives d'aquest 2013 han buscat la complicitat dels joves. Els bombers insisteixen en el protocol a seguir si es declara un incendi en un habitatge. Això pot ajudar a salvar moltes vides. És fonamental mantenir la calma i ser conscient que els fums són el principal enemic per la seva toxicitat. Per això s'ha d'evitar l'exposició als gasos. El millor és tapar-se les vies respiratòries, situar-se el més a prop del terra possible buscant l'aire net i fer-se visible per una finestra. És molt important tancar portes i finestres i, si es pot, marxar desconnectant el quadre de llums, agafant les claus i demanar ajuda. I és que si es deixa entrar l'oxigen, la potència de les flames es multiplicarà en només un minut i mig. Quan nosaltres obrim portes o finestres perquè surtin els fums i obrim la porta de l'habitatge i totes les portes per demanar ajut, es produeix una entrada d'aire que el que fa és que aquells fums que no eren inflamables perquè no hi havia oxigen, automàticament passen a inflamar-se de cop i l'incendi agafa molta potència. Llavors la mesura que hem de fer és la contrària, anar tancant portes i anar limitant els volums d'aire que li donem a l'incendi. Si el foc es produeix als pisos inferiors d'un bloc, és millor que els veïns de dalt es quedin confinats a casa i no surtin a l'escala per risc d'intoxicació amb el fum. Habitualment no hi ha perills d'ensorrament perquè les estructures dels edificis poques vegades resulten afectades. Si està per sota del nostre i volem intentar fugir, ens trobem a l'escala amb fums. Aquests fums que dèiem que són tòxics i són els que dels quals ens hem de protegir. Per tant, és preferible confinar-se. Ens hem de confinar. Confinar tancant portes també dins de casa i evitant entrades de fum. És més segur això que sortir amb una caixa d'escala amb fum, amb un incendi per sota nostre. Si l'incendi està per sobre nostre, podríem arribar a sortir, però hem de tenir garantit que trobarem la sortida de l'edifici abans de que els fums ens puguin afectar. Entre les causes més freqüents d'incendis en habitatges hi ha els curts circuits o els descuits, com les cigarretes mal apagades, però també la mala combustió d'alguna font de calor. En aquest sentit, els bombers recomanen revisar sovint aparells com estufes, calefactors i calderes, que les xemeneies estiguin netes de sutge i anar molt de compte amb les guspires de les llars de foc. És important, a més, que quan estiguin encesos no hi hagi a prop cap objecte o material que pugui cremar. En el cas de les calefaccions que utilitzin gas, és bo revisar que la flama sigui blava, perquè si és groga vol dir que no hi ha una bona combustió i que es produirà monòxid de carboni, un gas tòxic. Queda una jornada per acabar la primera fase a la Divisió d'Honor Femenina d'Hockey i tant l'Atlètic com el Club Agara encara no tenen certificada la classificació entre els 6 primers, que garanteix la permanència i de forma automàtica la lluita pel títol. Aquest diumenge els dos equips s'han enfrontat al Pla del Bonaire en el derbi de la jornada, que ha acabat amb empat a 2. Carola Salvatella, en una acció d'habilitat, ha avançat les ratllades en el minut 6. Les de Cansales, però, han capgirat el marcador abans del descans. Anàlia Belda, de penal córner, ha establert l'empat i a un minut per a la mitja part, Marta Grau aprofita un refús dins l'àrea per col·locar l'1-2. En el segon temps, la Gara ha estat molt superior
i ha buscat amb insistència l'empat, però Txell Grau ha estat providencial sota pals. Els àrbitres també han anul·lat un gol al conjunt d'Adrian Luc, tot i que la recompensa ha arribat a 3 minuts per al final, quan de nou Carola Salvatella ha fet el definitiu 2-2. Yo creo que la primera parte fue bastante igualado. Nosotros tuvimos más contraataques, posiblemente Athletic tuvo un poco más control de la bola. Y luego creo que en la segunda parte sí que dominamos más el juego. Todos los centrales fueron nosotros y nos faltaba acabar de rematar un penalti o una jugada para ganar el partido. Frustrado que no acabamos ganando, pero contento que sacamos un punto. Yo creo que la primera hemos jugado muy bien, hemos sabido remontar un 1-0, hemos hecho el primer gol, hemos sabido donar-li la vuelta. Però la segona part sí que realment ha sigut d'alegar, tot i així hem sabut aguantar el resultat, no? Hem sigut aguantar i sumar aquest punt, per mi que és molt important. El Club Agara, setè amb 11 punts, rep diumenge el Taburiente, mentre que l'Atlètic, cinquè amb 12, visita l'Alcalà. Precisament les andaluses, últimes, han estat el rival del Club Deportiu Terrassa, un enfrontament directe en la lluita per evitar el descens en la segona fase. Les de les Pedritxes s'han imposat per 1-0. Júlia Pons, als 2 minuts, ha aconseguit l'únic gol del partit, tot i que l'equip d'Alejandro Ibarrena ha pogut golejar. La portera visitant ho ha evitat i s'ha hagut de patir fins al final. Hubo dos partidos, ¿no? La primera parte jugando muy bien, tuvimos 3 o 4 situaciones muy claras para rematar el partido y en la segunda parte creo que también jugamos un poco con los nervios de que estos partidos son así, ¿no? Te pueden llegar en un contragolpe y te tiran abajo todo el esquema que tenías planificado. El Club Deportiu Terrassa, penúltim amb 4 punts, visita el Polo a l'última jornada. El Club Egara ha acollit durant tot aquest cap de setmana un clínic d'hoquei amb diferents sessions d'entrenaments amb l'objectiu de perfeccionar la tècnica dels jugadors. El projecte ha estat organitzat per 3 jugadores de la selecció absoluta d'hoquei, Glòria Comerma, Georgina Oliva i Carlota Petxamé. La idea va néixer a Bèlgica, on Comerma i Petxamé juguen durant tot l'any la competició regular i de seguida van comptar amb l'ajuda d'Oliva per tirar endavant el projecte. Totes aquestes jornades que hem fet aquest cap de setmana són uns clínics amb l'objectiu simplement de fer millorar la tècnica dels jugadors i jugadores que s'han apuntat. I també el que intentem una mica és que s'ajuntin jugadors de tots els clubs de Catalunya, diguéssim, i que puguin compartir una jornada amb nosaltres tres, i avui, per exemple, amb la Maria Tos i el Pol Amat, també. Els jugadors i jugadores han pogut gaudir de diferents exercicis d'entrenament de la mà del que ha estat un dels millors jugadors d'hoquei del món, Pol Amat. Comerma s'ha mostrat satisfeta de la participació en la primera edició d'aquest projecte, que busca millorar la tècnica dels jugadors. Tècniques individuals, moviments tècnics molt específics. En el cas del Pol avui farem molt a revés coreano, perquè creiem que el Pol els hi pot ensenyar molt bé. Defenses 1 contra 1, però sobretot aspectes molt tècnics, res de tàctica i això, perquè són gent de tots els equips, categories diferents, i crec que el més fàcil de fer és la tècnica individual de cada un. La sessió de dissabte, la més nombrosa, ha comptat amb una 50ena d'inscrits, jugadors i jugadores en edat de formació. La Unió de Futbol Base Java aquí a Terrassa va sumar divendres la 4ª victòria de la temporada, després de guanyar 2-0 la Unió Esportiva Sant Andreu, un rival directe en la lluita per la permanència. Tot i el triomf, va ser una jornada de dol, ja que hores abans del partit es va conèixer la tràgica mort del pare del jugador del Javac, Pablo Mitjans, un dels 2 miners que van morir a Súria. El conjunt d'Oliver Vallabriga va ser molt superior als barcelonins. Ivan, Borja i Xavi van disposar de clares ocasions per inaugurar el marcador durant els primers minuts, tot i que la millor oportunitat va arribar a la mitja hora de joc. El defensa visitant Martí toca la pilota amb la mà dins l'àrea i l'àrbitre, Jordi Molina Fernández, no va dubtar en assenyalar penal. Manu, però, va endevinar la trajectòria del xut d'Ivan. En el segon temps, el Javac va continuar buscant el gol amb insistència, tot i que aquest es va fer esperar fins al minut 61. Ivan es va refer molt bé del penal fallat en el primer temps, rematant de cap una bona centrada de Cesc. Després de l'1-0, els agarencs van continuar buscant el segon. El Timira, amb una rematada que va sortir molt a prop del pal, va poder sentenciar. El 2-0, però, el va fer Xavi, que aprofita un refús dins l'àrea a xut d'Albert per marcar a porteria buida. Había que jugar el partido, no se podía suspender, hemos tenido que afrontar el partido, cambiar el chip, lavarnos la cara y salir a competir porque, bueno, porque era lo que tocaba y la verdad que los jugadores han estado de 10. Hoy era un partido, aparte de complicado, por todo lo que ha tenido
esta madrugada y bueno, al final lo hemos sacado y nada, ahora estar con Pablo, estar con su familia y le hemos podido dedicar los dos goles que ha venido en el partido, la victoria y bueno, dentro de no puedes hacer nada más, sino que bueno, dedicarle el partido, estar con él, animarle y echarle una mano en todo lo que podamos. Amb aquesta victòria, el Java que és novè amb 18 punts. Aquest proper dimecres jugarà el partit que té pendent al camp del Nàstic de Tarragona, corresponent a l'onzena jornada i que es va suspendre per la pluja. L'Espai 2 de la Sala Montconill acull des d'aquest dissabte i fins al dia 19 de gener l'exposició Lo Prometido es Deuda de l'autor mexicà Eric Beltrán. El treball investiga els fluxos financers i els poders econòmics, una reflexió, segons l'autor, sobre què significa viure en la societat actual. Por un lado, una reflexión sobre lo que se nos dice que es como la república y la democracia, y por otro lado, lo que realmente se aplica en la realidad, es decir, como una especie de lo que debería de ser y lo que realmente termina siendo en nuestra vida diaria. Aquesta obra ha permès a l'artista fer una anàlisi dels conceptes que mantenen a la societat en la situació d'adaptar-se o morir en el sistema econòmic d'avui. Beltrán convida a investigar els orígens de les paraules per identificar les trampes i fraus de les ideologies actuals. En el fons és una crítica a la política que nos dice que esto es posible y yo creo que esto no es así. La idea de hay un desfase entre lo que son el significado de las palabras y la organización de lo que sucede en el día a día, ¿no? Tanto las leyes son imposibles de incumplir como por otro lado el orden institucional le importa muy poco cumplir esas prerrogativas. L'obra de Beltrán és el setè i últim lliurament del cicle Financial Crimes, poètiques en l'era del colonialisme financer.